Hola, què tal? Molt bona nit. El passeig de Lluís Bonconill comença les obres del seu costat nord. Després d'assumir la reforma de la part central el 2013, ara es treballa en 2.300 metres quadrats, des del carrer Sometent Castella fins a la carretera de Matadepera. I el 2015 es faran les reformes del costat sud. Us ho expliquem en uns moments, però abans avancem altres notícies amb titulars. Ja han començat al Parc de Sant Jordi els treballs de jardineria dins el programa Barris en Marxa. Es plantaran 1.440 arbustos nous i es millorarà el drenatge fluvial. L'oposició no donarà suport al projecte de pressupostos municipals pel 2015. Convergència i Unió presentarà 18 esmenes i el Partit Popular 43. Pep Cortès és el guanyador del Premi de Poesia Ciutat de Terrassa Agustí Bartra. L'entrega s'ha celebrat conjuntament per primera vegada amb el Premi de Narracions Curtes Soler i Palet que s'ha endut Roberto Blasi. Rafael Clares dimiteix com a president del Club en Natació Terrassa. Ho ha fet oficial el club en un comunicat, on s'esgrimeix que els motius són estrictament personals. Clares feia 6 mesos que havia guanyat les eleccions. El seu lloc en el càrrec l'ocuparà el fins ara vicepresident Jaume Álvarez. El Terrassa Futbol Club afronta el derbi contra el Sabadell amb l'objectiu d'aconseguir un triomf que el pugui col·locar en llocs de play-off. El partit es disputarà a Castellar del Vallès. L'Ajuntament finalitzarà les obres de millora del costat nord del passeig Lluís Bonconill al gener. Quan aquests treballs acabin, es començarà la tercera fase, la part sud del carrer, ja que la primera fase, la part central, ja es va enllestir l'any passat. Després d'assumir la reforma de la part central del passeig Lluís Bonconill el 2013, l'Ajuntament està portant a terme ara les obres de millora de la urbanització, manteniment i accessibilitat dels espais laterals de vianants del costat nord d'aquest vial. Els treballs es van iniciar el 20 d'octubre i afronten aquests dies la seva recta final per poder estar enllestits a mitjans de gener. Són 2.300 metres quadrats des del carrer del Sometent Castella fins a la carretera de Matadepera, on s'ampliarà la superfície dels escocells. Es suprimiran els espais que ocupen els parterres i es renovaran els paviments laterals amb un altre tipus d'asfalt. També es repararan i s'anivellaran els paviments de lloses de formigó existents, així com la resta de la superfície per millorar-ne el drenatge. D'altra banda, el projecte inclou la instal·lació de rec automàtic per als arbres i la plantació de nous exemplars. Pensem que és un lloc cèntric del barri, un lloc que té utilitat, no? Que hi ha elements de jocs infantils, elements de bancs, que la gent hi pot passejar, hi pot seure, hi ha algun comerç. Per tant, el que volem doncs, és dignificar-lo i millorar-lo, i ho hem treballat conjuntament doncs, a veure quina solució li podíem donar, i és el que estem fent. Pensem que les obres han aconseguit ja una part del seu objectiu. Des de que es va fer el passeig central, s'han incorporat els jocs infantils, hi ha més ús del passeig, hi ha més ús cívic, més ús de gent, això és important. I llavors ara el que es tracta és veure que també, si aquest ús cívic també es pot tardar una mica amb més ús comercial. Aquesta segona fase del projecte té un pressupost de 65.000 euros. La primera va ser de 100.000. Restarà encara una tercera per reformar la part sud del vial, que costarà entre 70 i 80.000 euros i que es farà l'any que ve. Per al 2016 quedaran per fer els passos elevats. La millora del passeig Lluís Bonconill va ser una de les actuacions més votades per la ciutadania dins el procés de participació al pressupost municipal d'inversions per al període 2008-2011. Continuem parlant de millores urbanístiques. Marxem ara fins al Parc de Sant Jordi. L'espai tindrà més d'un miler d'arbustos nous i un millor drenatge fluvial. La meitat de les plantes que es col·locaran seran d'una espècie japonesa que floreix a l'estiu i a la tardor. També es plantaran rosers i sàlvia rosa, entre d'altres. Tot plegat té un cost pròxim als 10.000 euros. Ja han començat al Parc de Sant Jordi els treballs de jardineria que s'estan efectuant dins del programa Barris en Marxa. Abans no acabi l'any, els operaris hauran plantat 1.440 espècies arbustives ornamentals a tot el perímetre del parc. Algunes substituiran les ja existents i d'altres seran noves espècies. La meitat dels arbustos que es plantaran seran de l'espècie Liriope muscari, una espècie japonesa que floreix a l'estiu i a la tardor, i també es plantaran rosers i sàlvia rosa, entre d'altres.
L'actuació també preveu la col·locació d'uns rètols en cadascun dels 5 accessos al parc, amb el nom de les places i carrers i amb la informació de les normes d'ús per als espais verds. Tot plegat té un cost de 9.500 euros. D'altra banda, a principis del mes que ve es millorarà el drenatge de les aigües pluvials i de reforç i d'estabilització de la zona de rocalla que hi ha al sector oest del parc. Per fer-ho es col·locaran reixes interceptores i embornals a diferents punts claus del parc i un pou per reconduir l'aigua al clavegueram. I finalment es canviarà el sauló de la zona de joc de l'Aranya per sorra de Santa Coloma, un tipus de sorra que absorbeix millor els impactes. Convergència i Unió presentarà 18 esmenes als pressupostos municipals de l'any que ve. El grup municipal creu que es destinen massa recursos a conservar el patrimoni i a l'entramat societari, en detriment de les polítiques al servei de les persones. Totes les seves propostes resten assignacions a les societats municipals. El grup municipal de Convergència i Unió presenta 18 esmenes als pressupostos de 2015. Es poden dividir en tres tipus: de retorn, programàtiques o de rendiment de comptes. Així, les quatre de retorn es refereixen a les societats municipals perquè els convergents creuen que els diners que s'hi destinen llastren la possibilitat de fer altres polítiques en benefici dels terrassencs i les terrassenques. Les 8 programàtiques volen encetar una petita partida d'uns 1.000 euros per millorar la participació de la ciutadania i dels propis treballadors públics. Aquests programes es crearien restant recursos a l'entramat societari. Les 6 esmenes de rendiment de comptes també significarien treure recursos a les societats per adreçar-los a combatre la pobresa i crear ocupació. El grup municipal de Convergència destaca dues idees: un pla d'acció contra la pobresa i un seguit de mesures per reactivar l'ocupació i la reindustrialització. El pla d'acció contra la pobresa estaria dotat amb 1 milió d'euros que sortirien de les subvencions a la Societat Municipal d'Habitatge. Els recursos serien gestionats coordinadament entre l'Ajuntament i les entitats del tercer sector. Entre les propostes per incrementar l'ocupació i la reindustrialització destaca un programa contra l'atur dotat amb 500.000 d'euros a càrrec de les subvencions al patrimoni municipal o una partida de 100.000 euros destinada a millorar els eixos comercials que sortirien de les subvencions a la Societat de Comunicació. I entenem que segueixen destinant massa recursos a conservar el patrimoni en detriment que aquests recursos vagin directament al servei de les persones, a la necessitat de les persones, fa que no puguem votar afirmativament. Els convergents qualifiquen els comptes municipals de continuistes i creuen que l'equip de govern no té marge per acceptar les seves propostes. I el Partit Popular també presentarà esmenes als pressupostos. Els populars han preparat 43 esmenes. Per al PP de Terrassa són uns pressupostos continuistes que no prioritzen el foment a l'activitat econòmica ni les polítiques socials. Fins a 43 esmenes presentarà el Partit Popular als pressupostos municipals pel 2015. En principi hi votarà en contra perquè veu molt difícil que siguin acceptades en bona part. Pels populars són uns pressupostos continuistes que no prioritzen el foment a l'activitat econòmica ni les polítiques socials. Un dels blancs és l'entramat societari, amb partides per un total de 7 milions d'euros en societats com habitatge i parc audiovisual. El Partit Popular demana un canvi a l'hora de treballar els pressupostos municipals. Seria possible, com deia abans, un pressupost molt més, amb molta més contenció, si hi hagués també la voluntat de l'equip de govern. Nosaltres hem vingut oferint la possibilitat de treballar el pressupost partida per partida. No sé quina serà la configuració del nou ajuntament, qui estarem o no estarem o com anirà, però crec que s'ha de variar el sistema de treball del pressupost. No penso que s'ha de deixar, si es vol o si es volen buscar consensos pel mes corresponent en què hi ha el ple extraordinari, sinó fins i tot treballar a partir ja de la liquidació del primer trimestre en relació al pressupost de l'any anterior i partida per partida. Entre les propostes, suprimir partides de personal eventual, disminuir un 20% les despeses de protocol i suprimir la revista municipal Visquem Terrassa, que té un pressupost anual de 90.000 euros. També abaixar la subvenció als partits polítics. Altres esmenes demanen elaborar plans de dinamització comercial, incrementar les actuacions de promoció turística, augmentar els incentius fiscals, un pla de suport a les famílies, crear una aplicació per denunciar casos d'inseguretat i incivisme o revisar els passos de vianants elevats, entre d'altres. El PP denuncia que els comptes contemplen la contractació externa per serveis puntuals que podrien prestar personal de l'Ajuntament altament qualificat.
L'eurodiputat per Iniciativa per Catalunya, Ernest Urtasun, ha estat aquest dijous a Terrassa. L'ecosocialista ha alertat de l'atac del Tractat de Lliure Comerç Transatlàntic al nucli de l'Estat del Benestar. Segons ha dit, es tracta d'un tractat internacional, el TTIP, que negocien en secret els Estats Units i Europa. En tot, confia que la mobilització ciutadana pugui frenar-ne l'aprovació l'any vinent. Explicar els detalls i les conseqüències sobre els drets de la ciutadania que, segons Iniciativa Catalunya Verds, comportaria l'aprovació internacional de l'Acord Transatlàntic de Comerç i Inversió, el TTIP, o també conegut com a Tractat de Lliure Comerç Transatlàntic. Convidat per l'agrupació municipal, l'eurodiputat ecosocialista Ernest Urtasun ha desglossat un tractat internacional que, alerta, és un dels atacs més forts a l'estat del benestar dels darrers anys. El que fa és crear un marc jurídic per sobre de les lleis que tenim a Europa que seria superior a les nostres lleis aquí. No? I per tant, per exemple, coses que són legals als Estats Units que estan prohibides aquí es podrien fer, com per exemple vendre vedella hormonada, cosa que aquí no es pot fer, una utilització molt més laxa dels transgènics, una utilització molt més laxa del fracking, l'entrada de les grans farmacèutiques nord-americanes a la sanitat europea. Totes aquestes coses, a través d'un tractat internacional, es pretén blindar. I nosaltres això ho hem de denunciar, perquè evidentment és un atac frontal contra el nucli de l'estat del benestar. Per Urtasun, el secretisme amb què els Estats Units i Europa estan negociant el tractat és prou significatiu. Amb tot, confia que la mobilització ciutadana pugui frenar-ne l'aprovació l'any vinent. Tenim un avantatge, que és que per tirar endavant aquest tractat escala el vot del Parlament Europeu. I per tant, d'aquí a mitjans de l'any vinent, que és quan preveiem que arribi el vot en el Parlament, tenim aquesta capacitat de la ciutadania de mobilitzar-nos, de pressionar els parlamentaris europeus perquè no votin aquest tractat. No és la primera vegada que aconseguim que el Parlament Europeu tombi un tractat internacional. I per tant, això també és un missatge d'esperança de que podem ser capaços de frenar-ho. No? Urtasun ha convidat els presents aquest dijous al Casal Cívic de Can Aurell a difondre els detalls del TTIP davant la seva poca presència als mitjans de comunicació i posar així llum sobre la negociació més secreta que s'està fent a nivell internacional. Aquest dijous a la tarda s'ha reunit el Consell de Govern del Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social de Terrassa, a l'edifici Glòries. Entre altres temes, s'ha parlat de la xarxa d'integració i convivència, la XIC, de la taula local d'habitatge social, de la taula de pobresa energètica i dels pressupostos del 2015. El tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió Social i Benestar Social, Manuel Pérez, ha presidit la reunió, on també ha assistit la regidora de Ciutadania, Drets Civils i Polítiques Socials d'Habitatge, Lluïsa Melgares. De la Universitat Politècnica de Catalunya. És el col·lectiu de Drets Dones Vídues de Catalunya. Certes estratègies compartides per moltes de les entitats que... Aquest migdia s'han lliurat els diplomes del curs de coneixement de l'entorn que l'Ajuntament de Terrassa organitza per a les persones nouvingudes. La regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, ha lliurat els diplomes als participants, tots majors de 16 anys. El curs l'organitza el Servei d'Informació i Orientació al Nouvingut del Servei de Ciutadania i Drets Civils de l'Ajuntament per donar eines a les persones que han arribat recentment a Terrassa i perquè puguin conèixer la ciutat i els recursos que aquesta ofereix a la ciutadania. Vinga. Terrassa. La taula de l'aigua ha engegat una campanya de recollida de firmes per assegurar la remunicipalització del servei d'abastament i subministrament d'aigua a la ciutat. En l'actualitat, els serveis de gestió de l'aigua són en mans de l'empresa privada de la Mina Pública d'Aigües de Terrassa, on el principal accionista és Agbar Suez, mitjançant una concessió de 75 anys que acaba el 31 de desembre de 2016. La taula de l'aigua considera que els 75 anys són més que suficients per amortitzar totes les inversions que calia a la ciutat i que és el moment que els serveis d'abastament i subministrament d'aigua tornin a ser públics i pertanyin a l'Ajuntament de Terrassa i a tota la ciutadania. Aquest col·lectiu ha donat a conèixer al Raval de Montserrat, davant l'Ajuntament, l'inici de la campanya de recollida de signatures. Consideren que amb la gestió pública dels serveis d'aigua, en comptes de repartir dividends entre els accionistes, es podran reinvertir els beneficis en la xarxa. Això beneficiarà directament els usuaris, que deixaran de ser clients, millorarà la qualitat i el servei, i assegurarà unes tarifes més justes. Volem avançar. Volem anar cap a un model de gestió pública. Per tant, estem aquí per plantejar a la ciutadania aquest nou model.
Per primera vegada, els Premis Soleil Palet i Agustí Bartra s'han lliurat conjuntament a la Biblioteca Central. El poeta Pep Cortés és el guanyador de l'11a edició del Premi de Poesia Ciutat de Terrassa Agustí Bartra. Per la seva banda, el guanyador de la 5a edició del Premi de Narracions Curtes Soleil Palet ha estat Roberto Blasi. El poeta Pep Cortés és el guanyador de la 11a edició del Premi de Poesia Ciutat de Terrassa Agustí Bartra per la seva obra Itineraris Poètics. Aquest dijous al vespre s'ha fet entrega del guardó a la Biblioteca Central de Terrassa, que per primera vegada s'ha celebrat conjuntament amb el Premi de Narracions Curtes Soleil Palet. El guanyador d'aquesta 5a edició del Premi Literari ha estat Roberto Blasi per Los Cuentos del Bosque. El segon classificat d'entre 10 finalistes ha estat Raquel Besora per la seva obra Endavant, sempre endavant. El tercer classificat, sorgit dels 30 treballs presentats en aquesta edició, ha estat per Montserrat Sobret i el seu treball Les Claus. En els parlaments s'ha destacat la creativitat i l'esperit cultural de la ciutat que reflecteix en aquests dos premis literaris. Però el veritable premi, en aquest sentit, i sempre m'agrada reiterar-ho, és el fet de guanyar el repte de trobar-se davant d'un full en blanc i començar a posar negre sobre ell. Aquest és el repte, aquest és el premi, d'aconseguir una història des d'un punt d'imaginació, un relat, un poema. I així, com s'ha dit, es construeix la literatura de ciutat des de la forma, des de la llibertat individual de cadascú. L'Ajuntament ha unificat l'acte d'entrega dels Premis Soleil Palet i del de Poesia Agustí Bartra, que també passa a atorgar-se cada any en lloc de ser bianual com fins ara. El Premi Soleil Palet es va crear el 2010 amb el suport de l'Ateneu Terrassenc per donar a conèixer la figura del creador de la biblioteca més important de Terrassa i donar sortida al potencial literari de la ciutat. El Premi Agustí Bartra es convoca des del 1997 per iniciativa d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals i ret homenatge a una de les grans figures literàries de la Catalunya del segle XX. L'acte ha estat amanit amb la música dels alumnes del Conservatori, que entre d'altres peces han interpretat poemes musicats d'Agustí Bartra. A continuació, Joan Gutiérrez ens porta tota l'actualitat esportiva, avui encapçalada per la sorprenent dimissió de Rafael Clares com a president del Club Natació Terrassa. Aposta per la Lliga de les Estrelles. Esportium, la teva millor aposta. Esportium patrocina els esports. Bona nit. Rafael Clares ja no és el president del Club Natació Terrassa. Ahir a la nit va comunicar en junta directiva la seva dimissió per motius estrictament personals. Una decisió que sorprèn quan fa només 6 mesos que va guanyar les eleccions. El seu substitut, a partir d'avui, és el fins ara vicepresident Jaume Álvarez. Rafael Clares deixa la presidència del Club Natació Terrassa, segons ha comunicat el club, per motius estrictament personals. La notícia ha estat tota una sorpresa, atès que Clares va vèncer les eleccions al maig i havia de complir un mandat de 6 anys. De fet, fa 2 mesos va presentar el nou projecte de l'àrea aquàtica, que havia de potenciar les seccions de natació i waterpolo. Aquest dijous a la nit, la junta directiva ha conegut la decisió i s'ha decidit que Jaume Álvarez, fins ara vicepresident, el substitueixi en el càrrec. El nou màxim dirigent de l'entitat respecta la decisió de Clares i el projecte que va engegar. El projecte del Rafael és un projecte que es va crear amb la junta directiva que va formar ell, i la junta directiva creu que aquest projecte és el projecte que necessita el club i el tirarem endavant. És un projecte que tirarem endavant pel bé del Club Natació Terrassa, sigui natació, sigui waterpolo, sigui les 15 sessions que tenim al club. Álvarez ha assenyalat que hi haurà alguna incorporació a la junta directiva de gent de la seva confiança, però no ha aclarit si esgotarà el mandat o si es convocaran unes noves eleccions. Això és un tema de junta directiva, vull dir que no és que jo digui doncs, vaig a continuar i vaig a votar, no ho sé, m'ho tinc que assimilar, jo tinc que mirar també el meu, perquè cada un té la seva vida particular, i a partir d'aquest moment, doncs, quan tinguem la decisió, tinguem la junta directiva formada amb les idees que jo tinc, doncs, a partir d'aquest moment doncs, decidirem el que hem de fer. Des de la proclamació de Clares com a president, es van produir tota una sèrie de canvis dins de l'organigrama tècnic de natació. Uns canvis que no van agradar a persones que han estat tota una institució al club, com Toni Codina. Des de llavors hi ha hagut un grup opositor a la gestió de Clares,
però Álvarez diu que no ha influït en la decisió del fins ara president. No penso que hagi sigut per els comentaris del senyor Toni Codina, perquè el senyor Toni Codina és un soci del club, però en el club n'hi ha 17.000 socis, vull dir que ell va guanyar unes eleccions per votacions, que demostra que no n'hi havia un, sinó que n'hi havia molts socis que estan al seu costat, i penso que no. Ells han sigut unes causes personals, ell ha arribat un moment, ell sabrà el per què l'ha tingut que fer. Un dels noms més qüestionats és el del director general, Joan Selma. D'entrada, Álvarez l'ha ratificat, però no es descarten més canvis. El Joan Selma avui és el director general del club, aquesta persona és un empleat de, entre cometes, un empleat del club, i continuarà en el club. Demà, doncs no sabem el que pot passar demà, ni de pas res. Vull dir que és el mateix, jo avui estic aquí i demà, doncs no sé, demà puc dir, doncs mira, saps què, marxo. No ho sabem. I una vegada que estigui la Junta tota feta, tota confeccionada, amb les persones que vull que m'apoyin i això, doncs a partir d'aquest moment, doncs continuarà com està. Vull dir que ni el sí ni el no. Jaume Álvarez, de 65 anys, és membre de la Junta del Club Natació Terrassa des de 1993. Des del 2012, quan Clara es va substituir Jesús Cortés, n'era el vicepresident. L'altra notícia del dia és el derbi comarcal del diumenge entre el Sabadell B i el Terrassa. L'equip egarenc té una nova oportunitat de colar-se entre els quatre primers. El partit es jugarà, com hem dit, diumenge a les 5 de la tarda a Castellar del Vallès. El municipal Pepín Valls de Castellar del Vallès tornarà a reviure aquest diumenge un derbi comarcal entre el filial del Centre d'Esport Sabadell i el Terrassa Futbol Club. L'últim i únic precedent va ser la temporada 1991-92, quan tots dos equips militaven a la Primera Catalana. Els dos partits es van saldar aleshores amb dos empats. L'enfrontament de diumenge, però, té un component encara més especial pel passat arlequinat que hi ha al vestuari agarenc. Entre ells, el tècnic David Pirri i el defensa Javi González. Bueno, especial por ese escudo, quizá, ¿no? Por ese escudo, porque he estado muchos años trabajando en esa casa y he vestido esa camiseta, pero me hubiese gustado que hubiese sido de otra manera. Me hubiese gustado que hubiese sido con el primer equipo, me hubiese gustado que hubiese sido en la Creu Alta, pero bueno, es contra el filial. En el filial nunca he jugado, siempre he jugado en el primer equipo y he entrenado siempre al primer equipo. Sí que es cierto que he trabajado en el fútbol base. Sí, la verdad que sí, por ser de Sabadell y por haber jugado allí un año y sí, es un partido especial. Bueno, sí, a ver, una derrota siempre duele, ¿no? Pero en un derbi así, que yo, por ejemplo, no he tenido la suerte d'haver-lo jugado i tal, pues, claro, siempre duele más. Tot i pujar aquesta temporada, el Sabadell B està fent una bona campanya. L'equip entrenat per l'agarenc Toni Rodríguez és 13è amb 16 punts, 5 menys que el Terrassa. Ve d'empatar a 1 al camp del Vilassar de Mar, un bon resultat, tot i que a casa ha deixat escapar massa punts. David Pirri espera un partit complicat i molt físic. Que nos van a apretar muchísimo, primero desde fuera de en la grada y luego desde dentro. Yo creo que va a ser un partido de muchísima intensidad, esperamos que no sea duro, pero sí brusco, en el que ellos van a intentar contrarrestarnos lo máximo posible a nuestro juego y a nuestro estilo y a lo que proponemos. El tècnic del Terrassa coneix molt bé el camp del Castellà, ja que va dirigir aquest equip la temporada passada. És el camp on el filial del Sabadell juga com a local, però David Pirri lamenta que el derbi no es disputi a la nova Creu Alta. Yo es que creo que es donde deberíamos de haber jugado. No por, yo pienso por la ciudad, yo creo que iría mucho más gente, el ambiente sería muchísimo mejor y luego yo creo que aparte que los dos equipos tenemos jugadores para ver un partido de fútbol precioso en la Creu Alta, sí que lo echo de menos. Y luego también una parte que espero equivocarme por la seguridad, creo que no es la misma seguridad en el Castellar que en la Creu Alta por aficionados y porque gente, niños y que quieran venir a ver el fútbol, ojalá que no pase absolutamente nada, pero creo que es un tema en el que se podía haber mirado un poquitín más. En cas de victòria, el Terrassa podria aspirar de nou a entrar en llocs de play-off. Geri, sancionat, és l'única baixa confirmada a les files agarenques. El defensa Sergi Pérez, amb molèsties en un turmell, és dubte. El partit, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per David García Rossell i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.
Doncs aquests dies, de fet, més que del derbi comarcal contra el Sabadell, s'està parlant més de la crisi institucional del club. La plantilla ja coneix de primera mà el projecte de Xuma Peralta. De fet, l'empresari navarrès va parlar directament amb els jugadors i amb el cos tècnic i els va explicar els seus objectius, que passen per professionalitzar les diferents àrees de l'entitat i pujar el primer equip a la segona divisió en un període de 2 o 3 anys. El vestuari veu un projecte ambiciós i desitja que arribi el més aviat possible la tranquil·litat al club perquè aquesta crisi, que encara no està tancada, no acabi afectant a la plantilla al terreny de joc. Nosotros pues encantados de haberle conocido, de que se haya presentado, de que nos haya explicado de primera mano su proyecto y su idea, lo que quiere con nosotros y el tiempo dirá qué es lo que ocurre. Nosotros seguimos trabajando y seguimos pensando nada más en fútbol. Lo que venga, pues bienvenido sea y ojalá llegue ya la estabilidad institucional a este club, porque yo pienso que los jugadores la necesitan. Bueno, él ha pedido un proyecto para subir en 2 o 3 años con un dinero, primas que nos dijo para darnos y eso. Y bueno, creo que tiene un buen proyecto porque nos comentó y nada, ahora a ver, ahí nosotros no podemos hacer nada, nosotros donde jugamos es en el campo y mientras que todo vaya al día como ellos nos prometieron. Al fin y al cabo, el que esté ahí arriba tampoco no... A ver, mejor que haya alguien competente, pero que tampoco eso es tema que nos importe mucho. Doncs l'alternativa al projecte de Xuma Peralta és el que presenten un grup d'empresaris encapçalat per Jordi Cuesta. Aquest empresari rubinenc, però resident a la ciutat, aposta per un nou club amb l'objectiu de recuperar el prestigi esportiu i també la massa social que s'ha perdut aquests últims anys. Jordi Cuesta Blas, de 44 anys, és home de futbol. Va jugar als Maristes de Rubí i a la Unió Esportiva Rubí fins a l'etapa juvenil. Empresari del sector del transport i accionista d'un 1% del capital social de l'Espanyol, aquest rubinenc resident a Terrassa des de fa molts anys s'ha proposat fundar un nou Terrassa Futbol Club i ho vol fer conjuntament amb un grup d'empresaris terrassencs interessats en rentar la cara al club que porta el nom de la ciutat. Entre ells, Ildefons Dobles, president de l'Escola de Futbol Bonaire. La primera opció passava per comprar la Societat Anònima Esportiva de Jesús Fernández, però aquesta operació no ha tingut èxit. Veiem molt complicat, primer, d'arribar a un acord amb l'actual propietari i, segon, perquè les formes i les maneres que han portat a terme els darrers anys d'aquesta societat no encaixen amb la nostra filosofia. Aleshores, decidim crear un nou projecte. Aquest nou projecte té la validesa en crear una nova estructura, crear un nou Terrassa i comprar una categoria que estigui, com a mínim, a la mateixa alçada de la que hi ha actualment, tercera divisió, o més enllà, si trobem la possibilitat de comprar un segon B o un segon, doncs també ens ho plantejaríem. El projecte de Cuesta, sota el paraigües d'una nova societat anònima esportiva, té el recolzament del Futbol Base Terrassa, que ha manifestat públicament que vol deslligar-se del projecte de Xuma Peralta i també de l'Ajuntament, que no posaria cap inconvenient a la cessió d'ús de l'Olímpic. L'objectiu va més enllà de la creació d'un primer equip. Es vol crear un futbol base potent. Hem arribat a un acord amb el futbol base actual que va de la nostra mà i llavors nosaltres aprofitem el que està bé fet, que està ben fet, i llavors el que farem és millorar-lo, evidentment. Com millorar-lo? Pues en qualitat i no en quantitat. És un procés que ens portarà un temps, però evidentment des d'aquí la resposta i el recolzament del futbol base és clau. De la mà, a més de l'Associació de Clubs de Terrassa, que ens brinda l'oportunitat d'arribar a un acord i que entenem que el club de la ciutat ha de tenir acords amb l'Associació de Clubs de Terrassa perquè es vinculin els millors jugadors i juguin al club que representa la ciutat. La setmana vinent, Cuesta es reunirà amb la Federació Catalana per veure les possibilitats que tindria per comprar una plaça en tercera divisió o en superior categoria. L'assessoria Vallparadís ha començat de forma immillorable la temporada, va guanyar fa 2 setmanes la Supercopa i va debutar el passat cap de setmana a la Lliga amb victòria. De fet, el club agarenc juga aquesta nit la segona jornada a la pista del Vilanova i la Geltrú. Abans, però, una delegació de l'entitat encapçalada pel seu president Joaquín Blázquez ha estat rebuda per l'alcalde Jordi Ballar. La trobada ha tingut lloc aquest dijous al vespre a l'Ajuntament. Ballar ha estat acompanyat pel regidor d'Esports, Alfredo Vega, i ha conegut de primera mà els èxits del Vallparadís. Recordem que, a més de la Supercopa, l'equip de Miguel Ángel Tobaruela va guanyar la temporada passada la Lliga, la Copa, i es va proclamar subcampió de l'Europa Shield. Com a campió de Lliga, aquesta temporada disputarà l'Europa Cup, que tindrà lloc a Bèlgica al gener.
Ballard ha rebut una samarreta personalitzada del club, que estrena nova equipació i que té com a novetat la bandera de la ciutat en una de les mànigues. Doncs com has pogut veure, Laura, una imatge d'aquest lliurament que hi ha hagut de la samarreta del Vall Paradís. Ah, ja vaig avançar-te aquesta opció de la nova alternativa al projecte del Terrassa i se n'enceta una nova, que és la del Club Natació Terrassa. Una tercera. La del Club Natació Terrassa, la que hem explicat de la dimissió de Rafael Clares. Anem a veure com acaba també aquesta, no sé si dir-ho crisi, però sí que s'ha obert, no sé si dubtes, però sí que s'ha obert ara un canvi dintre de la junta directiva del Club Natació Terrassa, on anirem seguint al llarg dels propers dies. Molt bé, a veure què passa. Molt bé. Gràcies, Joan, ja ens ho explicaràs. Bon cap de setmana. Fins aquest diumenge 23 de novembre hi ha temps per poder visitar a la Casa Soler i Palet l'exposició titulada Bajo taller de construcció col·lectiva, relacions ortogràfiques en temps de revolta. La mostra va ser inaugurada el passat dia 11. Abans havia estat exposada a la Sala Montconill. És obra de Todo por la Praxis, d'Albert Benavent i Lucía Piedra, i compta amb la col·laboració de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa. Aquesta va ser l'obra guanyadora del Terrassa Comissiarat 2014. El projecte consta d'una selecció de 8 exposicions individuals que se centren en el llenguatge de la producció artística i la creació de noves realitats i conceptes. Amb imatges d'aquesta exposició ens acomiadem avui. Recordeu que tenim més notícies al terrassadigital.cat, al YouTube, al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Bon cap de setmana, que vagi molt bé. Fins dilluns.